Si inevitablement han tingut contacte amb els pèls, que són els urticants, no és en si l'orugueta, sinó els pèls, que vagin ràpidament al veterinari. Per què? Aquests pèls els claven a la llengüeta o a la cara i provoquen una reacció urticària molt exagerada. No ho saps a no ser que ho hagis vist, però si badegen, el gos de cop li infla la llengua, perquè a més és una reacció molt ràpida. Sobretot, si hi ha una font a prop, llançar-li aigua sense tocar-ho, perquè si li claves els palets, passar aigua i anar al veterinari. El que no s'ha de fer és passar-li un drap o la mà per la llengua, perquè llavors clava els palets urticants. Llavors, sobretot, passar aigua si es pot per eliminar-los i anar al veterinari. Doncs en època d'orugues, com ara, és evitar el lloc on vegin bosses. És que és l'única manera. Portar-los lligats i controlar que no vagin a on hi ha una bossa. Perquè quan l'oruga ja abandona la bossa i la bossa cau al terra, hi ha pèls. No hi ha cap vacuna actualment. És que no hi haurà tampoc, no ho sé. Ara, actualment, no hi ha cap vacuna. L'única manera d'evitar-ho és evitar els llocs.